Dissabte 30 de desembre, Sala 0 de Tarragona, 11:45 de la nit. Estava anunciat com un espectacle de poesia frenètica, però tractant-se del polifacètic Pep Blai, podia succeir qualsevol cosa. Tots estàvem convençuts que de música n'hi hauria i n'hi va haver. Sí, no, vull dir, a veure, jo he lligat totes les coses de la meva vida. Sí, per mi, fer poesia és la meva vida. És explicar totes les neures que em passen d'una manera o altra, d'una manera que pugui atreure més o menys a la gent. En realitat no penso en la gent, penso en com ho diré jo. Aleshores, clar, hi ha el meu passat, el meu grup de cabaret punk que es deien Els Patètics, hi ha poemes que havia fet abans dels Patètics, i hi ha poemes que estic fent ara, i hi ha les coses de casa meva. Jo no faré mai un disseny d'escenari o un poema pensat perquè faré una cosa exterior a mi, sinó que sempre sóc jo, i tot és jo, i per això els vídeos surto jo, perquè tot és jo i totes les meves paranoies. Sembla egocèntric, però no, a mi em fa molta pena, però sóc així. Blai va voler presentar, abans que s'acabés l'any, a la seva ciutat, Tarragona, la seva darrera creació anomenada Jo sóc jo i les meves camises. També va amenaçar deixar-se caure per poblacions com Constantí, Torredembarra o Reus. A Reus, per exemple, va parlar del Museu Salvador Vilaseca com un possible indret per tal d'oferir el seu art. Aquest és simplement Jo i jo som camises. Jo i jo som camises, que hi havia tot l'estanall de camises i tota la història. Aleshores, perquè les camises sóc jo, vull dir, cadascuna de les camises reflexa una de les meves neures i les meves personalitats. I jo col·lecciono camises, col·lecciono personalitat. I de fet, vull dir, no sé si em podria dir esquizofreni, però una mica va per aquí, amb tot el, vull dir, sense ofendre ningú, però una mica va per aquí. El poeta és un esquizofrènic, en què li surten paraules que ni ell mateix es pensa que mai arribaria a dir. Durant l'actuació, Pep Blai va recitar els seus poemes, alguns d'ells amb una antiguitat de més de 10 anys, alternats amb l'exhibició d'uns més que curiosos audiovisuals. La veritat és que tota la vida l'he tingut. Vull dir, la primera cosa que vaig fer quan vaig néixer va ser dir, mama, poema. Però després de tot això va venir tot un procés en el qual vaig aprendre a escriure i a parlar. Després vaig llegir llibres i fins i tot a vegades vaig començar a fer poemes. Fa 8 anys, 10 anys que vaig començar a fer recital, perquè no m'agradava llegir-los, m'agradava parlar-los, i així es va acabar. Que ara vaig predicant com un saps els predicadors de començaments de segle, que venen a l'elixir de la vida, doncs el mateix, amb poemes, i ja està. I tal com era d'esperar, la música no va tardar en arribar. Una de les primeres peces que va interpretar va ser la coneguda Vampíria, extreta del seu anterior espectacle anomenat La pregària del vampir. Vampíria la va cantar també junt amb l'Adrià Puntí en la passada edició del Senglar Rock de Montblanc. Vampíria! Vampíria! I com no, en un moment de la nit, va estirar del repertori de la desapareguda formació Patètics. Blai va interpretar, per exemple, la peça en llatí Penitencialité o d'altres com Paralític o La tieta al maletero. Patètics va acabar en tant que era una química de cinc amb les meves neures, com a lletristes i com a show i tal. Però allà hi havia una química de cinc i hi havia moltes neures del cinc. Hi havia música, malament, punky, el que vulguis, però hi havia música. Pep Blai és més recitador i predicador i és menys cantant. I llavors, vull dir, a més no s'acobla al rock ni al pop, sinó que es val només de la paraula o del vídeo. Pep Blai és més videoartista, passellista, i els Patètics són més músics. És una qüestió més de mitjà. La sorpresa final va ser l'estrena del primer videoclip d'aquella llegendària formació tarragonina de cabaret punk anomenada Patètics. Un clip que ha tardat ni més ni menys que 8 anys en veure la llum. Benvingut sigui, doncs. Hem fet un videoclip dels Patètics perquè era hora que tinguéssim alguna cosa nostra per ensenyar. Perquè mai havíem gravat cap maqueta com Déu mare, havíem fet una espècie de maqueta horrorosa i no teníem res. Aleshores vam buscar de tots els assajos i tot alguna cinta que sonés una mica normal i em vaig dedicar a buscar les imatges que tenien gravades en vídeos domèstics. I llavors a partir d'aquí vaig fer un recopilatori d'imatges, vaig fer una mena de guió, li vaig passar amb un muntador de l'Albert Poll, que és el de la productora. L'Albert Poll, que té productora de vídeo, que és dels Patètics, li va passar pel cap una altra història i entre l'un i l'altre vam estar parint i mira, ja tenim videoclip. I 8 anys després tenim videoclip. I podem començar a veure videoclip? Home, per la MTV, descarat. I començarem per la MTV. A partir d'aquí, si té la Reus i Sputnik ens volen... Well,